La Trail Menorca Camí de Cavalls, prova reina del calendari, comptarà amb gairebé 2.000 participants, 8 de cada 10 de fora de l'illa, la majoria de Mallorca i Catalunya, i entre els estrangers ja són majoria els francesos. Si sumem els acompanyants, seran més de 5.500 les persones que la prova portarà a l'illa. La meitat dels participants, a més, seran repetidors. S'ha anat fent feina de promocionar, d'organitzar les proves aquestes amb un nivell mig alt, i això fa que la gent quan veu una prova aquí a Menorca ja se la mira amb un carinyo. I això ho veiem a les fires, que quan xerres de camí de cavalls hi ha gent que potser xerres de Menorca i li donen molta importància a Menorca, però sobretot en l'estranger ja han aconseguit que la marca Camí de Cavalls ja sigui un sello. La 11a edició de la Trail generarà 12.000 pernoctacions als hotels de la zona, establiments alguns dels quals fa temps que s'han sumat a patrocinar o col·laborar amb aquests esdeveniments i d'altres similars que ajuden a allargar temporada. Hem començat amb els torneigs de Copa de la Reina, Rei de la Reina de vòlei platja, i va anar molt bé. Van poder obrir dia 28 d'abril, amb pràcticament tot l'hotel obert i complet, i molt bé, una experiència molt polida també. Un altre exemple és la 5a edició de l'October Trail, que se celebrarà a finals d'octubre i que també va camí de marcar rècord de participació. I de cara a l'any que ve, impulsors i organitzadors d'aquest tipus d'esdeveniments ja cerquen crear-ne un altre per l'inici de temporada.